les darreres eleccions al Parlament. Per tant, pel principi democràtic també tenim el dret a l'autodeterminació. I la tercera cosa per la qual tenim el dret a l'autodeterminació és per aquesta vulneració sistemàtica de drets fonamentals que per criminalitzar el dret de l'autodeterminació i per impedir-ne el seu exercici i que culmini en un estat independent està duent a terme l'Estat. Aquesta vulneració de drets que va, evidentment, la primera, tota la criminalització del referèndum i l'empresonament dels dirigents polítics i de la societat civil i l'exili, però també tota la que ha vingut després, de tots els activistes, dels alcaldes, dels cantants, de la gent que es manifesta com el Roger Monsonís, tota aquesta vulneració de drets, les punxades que tenim de mòbils, els pegassos, les invencions, la vulneració total dels drets de judicis justos a tots els nivells. Tot això ens reforça el dret de l'autodeterminació i l'Assemblea ho denuncia en els organismes internacionals i no para de fer-ho. Quan ens critiquen la samarreta ens serveix per finançar totes aquestes accions que estan portant a l'estat espanyol a la seva degradació en tribunals internacionals i en organismes internacionals i que ens reforcen aquest dret d'autodeterminació.